Està gravant ja? No ho sé. Sí, sí està gravant. Això ja no és qüestió de fotografia. Això és qüestió de vídeo, per replegar el so. Portem així ja 5 minuts. Lo menos. La pegatina! Enfócala, enfócala. Enfoca la pegatina. Ja està hasta descolorida del sol. Espera, que no es mou bé. Espera. I així estem, José i jo, ja que, bueno, que mos ha entrat hasta fred. Estem ja aborronats. El manguito l'altra vegada. Això no n'hi ha dret. Ara, Ale, talla. doneu-se compte que en Matro han pujat davant. Va que han donat darrere per ells. Perquè el senyor no venia per ells davant, saps? Sí, el que han pujat davant ha sigut Luis Rico I Enrique. Enrique, van a pixar? Vols que el traguem pixant? Va, nen. No el trobe. Què m'has parit? Està gravant ja. Puta, Està gravant ja. És puta. Rubio, com està sentat el xupito? Per allà més pesat que per aquí. Es que así no le acabats a l'ago. Així queda lo pitjor, Però el xupito que bo, no? Bo, a veure. No n'hi ha un altre? Luigi, com està l'assumpte de les dones i la Mare de Déu? I el nostre senyor. Això. L'espasa. Vas deixar descol·locat. Salva no ho ha sentit, després ho explicarem a Salva. I el gat on està? S'ha perdut? Ha sigut a l'esquerra, Bueno, Salva, tu has sentit això o no? Tu saps, vaig a contar-te-ho, tu saps com el nostre senyor li va fer la xona a les dones? Com li la va fer la xona a les dones? Va posar una espasa en terra, en la fulla cara amunt. La fulla cara amunt. I depèn l'alta que era la dona, li feia la xona més fonda, més fort. Claro. Per això té l'explicació, lo del tema de les espases, que es comencen en punta i acaben més atletes. Exacte. És això, no? És que el senyor tenia molt de coneixement. Tu no sabies això, Molt de coneixement tenia el senyor. Això lo fica fa forma d'espasa. El gat no veig, Això va acabar-se la bateria.